Ahir també es van aprovar els sous dels regidors de l'Ajuntament de Sant Llorenç d'Escardassà i amb polèmica. El Partit Popular, l'oposició, va sortir de la sala a l'hora de votar les noves remuneracions en considerar-les poc austeres. Els regidors de l'equip de govern rebran 23.000 euros anuals i el batle 42.000 per la dedicació exclusiva. Espera, tu ho tens aquí. Tant desnomenaments, de gent...